también voy a tener que coincidir amb la Pilar. I bueno, jo quan vaig rebre la proposta, no?, de la Marta, de fer un poema, em va dir sobretot que no sigui un poema seriós, que no sigui això un tango, vale? I vaig intentar fer-ne un que fos una miqueta, bueno, més simpàtic, dels que acostumo a fer, no dic que aquí no hi hagi, que som molt macos tots. Bueno, jo vaig fer un poema, em vaig inspirar en un nen, que mira, es diu Tan de Colló, Nico, i és autista, i he coincidit molt amb ell aquests anys, i bueno, és un nen que per comunicar-se s'ha d'entrar una miqueta en el seu món, no? en les seves normes, en les seves regles. I és un nen que, bueno, com molts nens autistes, tenen una fixació i ell la té per les bombolles. Es posa a fer bombolles de sabó i et tens allà molta estona i llavors, bueno, hi ha més cas que es desesperen, hi ha d'altres que tenen més paciència i aquest poema l'he titulat Bombolles. Vull gaudir de la teva melodia de frases mudes, sense partitures, de gestos repetitius, gairebé obsessius, i contemplar, en el delit del teu neguit particular, com bufes paraules de sabó, que irradien llum i color, i suren en un aire esquitxat d'ombres sense ànsia. Vull deixar enrere davant teu les pors i els prejudicis que han teixit aquesta inútil gramàtica per descobrir com la teva veu desafia la gravetat d'un nou llenguatge que tots dos inventarem, mentre deixo que delicades síl·labes, camuflades en mons sense so, acaronin la meva ment, suaument, com a pessigolles d'un petit capella, fullet de paraules sense dir.